bé, doncs, el bon treball de l'equip durant tota la setmana. Hem preparat molt bé aquesta segona volta, diguéssim, i hem de fer grans canvis per poder millorar la situació de l'equip en referència a la classificació on ens trobem. Sí que és cert que venim d'una victòria i una derrota a casa de Lleida, un partit anul·lat, però realment crec que tot va ben en popa. Bueno, jo crec que és més una bona defensa, un bon treball de tots, i al cap i a la fi nosaltres som un jugador més en aquella funció. Jo crec que hem de seguir a la línia a la que estem formant ara, o sigui, realment es veuen bons canvis i crec que ens hem de fortalitzar en aquest sentit.